cops, però sí que és el primer cop que treballo aquí rodant, sí. Sí, perquè a la del Cid no vaig estar i em van trucar. I després, una més es va fer, no, no, no és el primer cop. Havia estat jo de, pues, això, visitant el, Perquè, a més, uns veïns meus són de, de Vinaròs i sí que coneixia la zona, però, però el primer cop treballant coneixies la zona, sí. Quina idea tenies, eh? quina sensació tenies, de... Eh? ha canviat ara en el rodatge o com ha sigut? Bueno, la veritat és que venir als Jocs treballant, la perspectiva és molt diferent quan vens de vacances, és, és molt diferent. A més, el fet, sempre que vens de vacances, fens, vens de visita, sempre és en una època pues, això estival o cap de setmana, on l'ambient de, del poble és molt diferent. No? Nosaltres jo crec que hem tingut el privilegi de conèixer el poble en baixa temporada, quan realment està la gent del poble, quan... i és un ambient totalment diferent. A més, s'està molt bé. Jo penso que Penyíscola és, és un lloc increïble, té una platja espectacular, un casc antic meravellós, i poder-ho disfrutar sense ningú és, és un privilegi a l'abast de pocs. Bé, la veritat és que no ens donava molt de... O vull dir, les jornades de treball són molt intenses, perquè pensa que nosaltres s'acumulen tots els exteriors en una setmana i venim aquí i els fem tots de seguit, vull dir que no tenim moltes hores d'esbarjo. Però sí que el poquet temps que hem tingut doncs, hem aprofitat, a mi que m'agrada... Eh, pues això, anar amb bicicleta i això, doncs m'he portat la bici, havia aprofitat, conèixer gent d'aquí que també té passió per aquest esport i hem fet sortides junts i m'han ensenyat indrets i, i coses realment maques. Parlem una mica del teu personatge. Bueno, el, el, Sergi, el Sergi Roca és, diguéssim, és el millor cuiner del món, no? És, és en aquests moments la referència mundial a nivell gastronòmic, ja ho diuen, no? És el Mozart de, de los Fogones. Jo crec que per sobre d'ell no hi ha ningú. I, i és un tio que amb tot aquest en aquest moment, que està en el moment més dolç de la seva vida professional, li toca venir a Penyescola a rescatar de la misèria un, un xiringuito de platja. Que no vol dir que els xiringuitos de platja no estiguin bé, però aquest és particularment fotut, perquè està Pepe, de, diguéssim, és l'amo del negoci, amb el seu fill i el seu cosí, i estan a punt de la... vamos, al borde de la quebra. I el Sergi ha de venir aquí per un motiu, un motiu que no, no puc desvetllar, però que no té l'acció. No té l'acció, ha de venir i ha de fer aquesta feina. Però, la dinàmica de la feina, que dius, hòstia, doncs... Home, home no, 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 hem tingut, hem tingut la sort de, de menjar un pop exquisit, de menjar bons arrossos, de, de menjar... De, de tot, de tot. La veritat és que a mi m'agrada menjar i m'agrada menjar bé. I sempre que tinc oportunitat, m'agrada estar les coses. I aquí aquí hi ha bon peix, hi ha bon marisc, hi ha un pop fantàstic. i hem, hem, hem gaudit d'una de, de mica de, de la gastronomia local. Sí.